Les girafes enceses són una altra de les imatges dalinianes que han quedat impreses en el subconscient col·lectiu. Una nit d'incendi a l'Empordà, tothom creia veure girafes en flames caminant per les muntanyes. Però el significat de les girafes enceses està ben lluny d'un incendi forestal. Va ser la profunda impressió de veure el seu país en flames durant la Guerra Civil el que va portar Dalí a representar el conflicte bèl·lic d'aquesta manera. De totes bandes pujava en la martiritzada Espanya una olor d'encens, de casulles, de greix cremat de capellans i de carn espiritual esquarterada, que s'enfilava cap al cel en l'olor mateixa de l'èxtasi de l'orgasme de la revolució. El cavall del Guernica, imatge de la guerra per a Picasso, s'havia convertit en la girafa encesa de Dalí, símbol del país que cremava consumint-se en el seu propi odi.